Antoni Gaudí va passar la seva vida adulta a Barcelona. Abans de convertir-se en l'home discret i introvertit que coneixem, va ser un jove ben diferent. Quan era jove no era així. Fumava puros, anava vestit molt bé, empolainat, amb una calesa, amb un cavall, un dandy, vaja. Cap al torn de segle, cap al 1900, es desentén de la vida social i fa una vida retirada. En aquesta vida d'austeritat i sacrifici, que duraria 2 dècades fins a la seva mort, va donar forma als seus costums repetint diàriament les mateixes activitats i el mateix recorregut. Ell es llevava no a punta de dia tampoc, sinó amb una hora prudent, sortia del Parc Güell, saludava el Sant Antoni que hi havia tocant a la porta principal d'entrada a la casa i després baixava fins a Gràcia. Després de rebre l'Eucaristia, es dirigia cap a la Sagrada Família, la seva gran obra i passió. Allà hi passava la major part de la jornada. Preparava maquetes i models, menjava frugalment i fins i tot hi tenia un llit on reposar. Anys més tard, deixaria la casa del Parc Güell per instal·lar-se en aquell petit estudi. Acabada la feina, baixava per les Rambles i es dirigia a l'església de Sant Felip Neri, on es trobava amb el seu director espiritual. A Sant Felip Neri feia les seves oracions, participava si hi havia un tridu, un trisagi, el que fos. Després, quan ja el dia declinava, tornava amunt, comprava la Veu de Catalunya a la plaça Turquia-Naona i continuava tirant amunt, amunt, amunt. 10 quilòmetres al dia caminant, amb una excepció, que es va tornar norma. El seu horari era pràcticament el mateix cada dia. Llevat els diumenges, que anava a missa a la catedral, després de missa anava a l'Escullera mirava el mar, acompanyava els Sobranys, que va ser el seu successor. Ell i el mar l'inspirava pels seus volums, perquè el mar té molt de volum, té les 3 dimensions. Amb els anys, Gaudí va dedicar-se plenament a la seva obra i a una espiritualitat cada cop més profunda. Va acabar vivint com treballava, amb rigor i una dedicació absoluta. De grans homes n'hi ha molts a la història humana. De genis n'hi ha molt pocs. I Gaudí és un d'ells.